Molt bon dia. Feliç dia de la felicitat. Hi ha algú que ha dictaminat i han decidit que avui seria el dia de la felicitat. I estic molt contenta d'estar aquí amb vosaltres, però també podia ser dir el que vaig dir en alguna altra ocasió quan em van convidar a fer una xerrada, que hace una chica com tu en un sitio com este. Vinc a parlar a la gent que està en el món del treball i segurament podem ser uns grans aliats en aquesta causa, perquè jo estic treballant precisament cada dia al costat dels que no tenen feina o d'aquest eufemisme que s'utilitza avui per parlar dels esclaus assalariats que diuen treballadors pobres. És la gent en la que estic treballant des de que va començar a fer-se més dramàtica aquesta crisi que estem vivint i de la que encara no hem sortit i que, malgrat alguns diuen, parlen ja d'una recuperació econòmica, aquestes bones notícies, els últims, encara no els han arribat. Bé, jo estic treballant al costat d'ells, estic compartint amb ells el desig i la passió per la vida. D'alguna manera estic vivint alguna cosa sobre la que tornaré després, que és la compassió, que és la passió compartida, perquè no podem renunciar mai a l'objectiu de la nostra vida, que és precisament aquesta felicitat. Fa uns anys em van convidar, ho comentaven al començament, a participar en un congrés de la felicitat que era de Coca-Cola. Jo l'únic que sabia quan era petita que deien tome Coca-Cola i serà feliç, i això no era veritat, perquè prenies Coca-Cola i t'engreixaves una mica, però no era la felicitat, no? Però bé, vaig anar i en aquella oportunitat em van obligar d'alguna manera a reflexionar sobre un concepte. Sobre un concepte en el que no m'havia detingut a pensar, perquè malgrat les llums i les ombres i les dificultats en el camí, en els moments tristos, alegres, les situacions doloroses, em considerava sempre una persona feliç. Vaig entendre que la felicitat, més enllà dels moments aquests que podem viure, que són de qualsevol color, hem de treballar perquè ningú ens pugui robar la decisió de ser feliços. La felicitat té que veure també amb un taranà, amb una forma d'assumir la vida, però no ens podem conformar a dir que assumir que hem de ser feliços amb una base de mínims. Hem de ser feliços i aspirant a uns màxims. Hem de ser feliços i parlar de que, malgrat tot, podem ser feliços? No. Per damunt de tot, hem de ser feliços. I és indispensable, per parlar de la felicitat, garantir una vida digna. Jo m'emprenyo molt quan escolto molta gent que va a fer turisme solidari i que de cop i volta torna i diuen «Ah, molt pocs són molt feliços». Que els nens estiguin contents, que els nens somriguin, que els nens no tinguin, no vol dir que siguin feliços. Mirem la realitat dels seus pares. Siguem una mica més profuns i més autèntics a l'hora de fer una lectura de la realitat. A vegades ens tornem amb aquesta impressió quan hem anat a fer alguna cosa amb els que estan pitjor per tranquil·litzar la mala consciència i dir hem fet alguna cosa perquè els altres estiguin millor. Però això no ha canviat la meva vida i continua la meva vida igual. Felicitat i vida digna van de la mà. Felicitat i llibertat van de la mà. Si no hi ha dignitat, no pot haver una felicitat real, autèntica i profunda. Si no hi ha dignitat, no hi ha llibertat. I sense llibertat no hi ha felicitat. I quan parlo de la vida digna, parlo del treball que fem molts i que feu també vosaltres perquè tothom tingui una vida digna i tingui una vida feliç. Quan parlem de dignitat hem de parlar de felicitat. Treballem perquè tothom pugui viure, però una cosa més, treballem perquè tothom pugui viure i tenir una vida digna, però treballem per alguna cosa més, perquè a tothom li mereix la pena viure. I avui no a tothom li mereix la pena viure. Però nosaltres celebrem el dia de la felicitat i hauríem d'estar amb aquest somriure. Possiblement aquest somriure sigui l'utopia que batega en el nostre cor
per dir que no hem de renunciar a lluitar a mort per la vida, però per la vida de tots. Celebrar el Dia de la Felicitat, a lo millor, és un indicatiu, que, per exemple, quan celebrem el Dia de la Dona, no? Celebrem i reivindiquem perquè encara ens queda molt camí per recórrer. No? Tant de bo arribi el dia que celebrem el Dia de la Dona, el Dia dels Homes, el Dia de la Humanitat, i que celebrem perquè ens trobem i perquè tots puguem gaudir i disfrutar del ser persones i de treballar per un món en harmonia, en fraternitat, on tots puguem ser feliços. Dia de la Felicitat. És una celebració o és una reivindicació? O és el mateix que ens passa quan celebrem el Dia de la Dona o tantes altres efemèrides que anem celebrant per recordar-nos, recordar, és tornar a passar pel cor, recordar que possiblement sigui una assignatura pendent, perquè encara ens queda molt camí per recórrer. Deia, què faig una noia com jo en un lloc com aquest? Deixeu-me fer una cita al llibre del Gènesis, que no vol dir que estigui d'acord i que digui que jo va ser al peu de la letra com va ser. És una forma d'escriure per explicar uns conceptes que interessaven i que ens permeten fer una lectura avui, però que també, en gran mesura, han marcat la nostra manera de pensar o la manera de pensar o de justificar el que fan determinades persones. No? Imaginem-nos el paradís, no? El llibre del Gènesis parla que Déu va crear tot, insisteixo, forma d'escriure, no? I que l'home i la dona podien gaudir de tot el que tenien allà, no? Però que se les havia prohibit algun fruit perquè ells podien ser com a déus, però ells volien ser Déu, no? Llavors se les prohibeix, no? Clar, i passa això de la història de la poma, no? El fruit prohibit, que com és prohibit, sembla que és més apetitós, no? Llavors l'home que, menja d'aquest fruit que tenia, sembla prohibit, no? Què fa? El culpa a la dona i la dona culpa a la serp, no? No, no és la dona que m'has donat, no, és la serp. I per què cito aquest relat, aquest text, no? Parlen de la creació i ens imaginem, se'ls va donar la terra per tenir cura de la terra i per gaudir de la terra. Però per tenir cura, també diu el llibre del Gènesis. Quan es fa aquesta apropiació, diu que els dos, l'home i la dona, són expulsats del paradís. I bé, el que diuen el llibre del Gènesis com una maledicció a la dona, i que diu, a partir d'ara pariràs con dolor a tus hijos, no? Però després ve l'altra, que és la que volia citar avui, no? Diu, ja que t'has escoltat a la teva dona, la veu de Déu, que és de l'escriptor i d'una forma d'escriure, no? Ja que t'has escoltat a la teva dona i has menjat el fruit de l'arbre que jo t'havia prohibit, la terra serà maleïda per culpa teva. Tota la vida passaràs fatigues per treure'n l'aliment. La terra et produirà card i espines i t'hauràs d'alimentar de jo que et donin els camps. Et guanyaràs el pa amb la suor del teu front. Fins quan tornis a la terra d'on vas ser tret, perquè ets pols i a la pol tornaràs. Ens han explicat moltes vegades que el treball era un càstig diví i resulta que el càstig és no tenir feina. Ah, però resulta que el treball és un càstig que no diví, sinó humà, quan hi ha alguns que s'estan aprofitant i que estan fent que el treball, en lloc de ser un espai per gaudir del món i dels espais i de la vida que és per tots, sigui una maledicció perquè resulta que la nostra vida es converteix o en no tenir treball o en només treballar per viure al preu que sigui. Clar, jo estic al costat d'una gent que quan començava aquesta crisi el que era mileurista era un pringat i resulta que avui el que cobra 500 euros o 600 euros s'ha de considerar un afortunat. I si no t'agrada, pots venir, pots marxar, perquè hi ha el 45% de la població, o no sé quants, que
que voldrien tenir aquesta feina que estàs tenint. Parlar de treball i de felicitat és posar en el seu lloc el treball, quin tipus de treball i quin tipus de projecte de vida volem. El treball, càstig o felicitat? Un càstig feliç? Sense dubte, el treball, la dignitat i els drets han de ser la garantia per una vida feliç per tots. Sempre dic que parlar de treball és parlar de felicitat i és parlar de vida digna si es donen les condicions. I aquesta vida digna és la que ens porta a empatitzar amb tots els que comparteixen la vida amb nosaltres i entendre que aquesta vida digna la entendrem si som capaços de lluitar no només pels nostres drets, sinó pels drets de tots els que estan al costat nostre i que, en definitiva, és la feina que esteu fent vosaltres per garantir que els vostres companys d'arreu puguin gaudir del treball, no com un càstig, sinó com un motiu de felicitat i com un camí per tenir una vida digna per ells i per les seves famílies. El treball de vosaltres que esteu aquí, el treball dels que esteu treballant des dels sindicats, no té sentit si no parteix primer d'una empatia, d'una proximitat, d'un posar-nos en la pell de l'altre, d'un viure aquesta compassió, que és la passió compartida, que ens porta a lluitar amor per la vida, pels drets de tots. Perquè si no pot quedar-se només en una ideologia i en un discurs que després em pot fer trontollar no sortint del meu espai de confort i de benestar, perquè ja estic bé. Quan sóc capaç d'empatitzar amb aquells que no estan en les millors condicions, quan sóc capaç, possiblement fins i tot, de plorar amb les seves llàgrimes, de posar-me en la seva pell, de practicar la proximitat, és quan seré capaç d'humanitzar la humanitat i d'humanitzar el món del treball, que pot ser un espai d'humanització, que pot ser un espai d'humanització o una selva maleïda. I en aquest sentit, deixeu-me que en el dia de la felicitat que parlem del treball, parlem de la vostra feina i de la feina dels sindicats, no sabria utilitzar una altra paraula que no fos aquesta de que la vostra feina és una feina sagrada. Perquè hi ha una terra, que és la terra sagrada, que és la de la vida de les persones. I això no ho pot trepitjar absolutament ningú. Fa temps vaig publicar un llibre que es deia Celebrar la vida i compartir-la. I deia, celebrar la vida i compartir-la, aquest és el secret de la felicitat. I moltes vegades diem, és més feliç el que dona que el que rep. No, no, no. Celebrar la vida i compartir-la. El que dona, el que està en una situació de benestar, el que ja ha assolit una vida digna, el que ja té això que podia esperar per a ell i per als seus, quan es posa al costat dels altres i els mira per sobre, o es posa sobre per donar-li alguna cosa, no està practicant una relació simètrica. El que està per sobre està sempre per sobre del que ha de rebre. El secret de la felicitat és estimar la vida i compartir-la. I entendre que aquí tots ens podem humanitzar i que aquí és una feina de tots. Perquè, repeteixo, no podrem ser feliços si tenim al costat algú que no és feliç. Sempre dic que el treball, moltes vegades, és el que també dona sentit a la nostra vida i a la nostra vocació de persones. Dona sentit en el sentit d'orientació. Dona sentit en el sentit que omple també les nostres aspiracions, que ens permet viure d'una determinada manera i amb una determinada actitud. Quin és el sentit que donem al treball? Quin sentit dona el treball a la nostra vida? I com omplir
aquest sentit o com transformar-lo en una força vital que ens faci corresponsables de la sort i també de la dissort dels altres que encara no han pogut assolir el treball amb un sentit ple. Deixeu-me tornar al llibre del Gènesis, al començament. Hi ha un altre episodi que sempre dic que és la pregunta maleïda, que també és una forma d'escriure, no me crec al peu de la letra. Pues la meva mare sempre quan m'escolta parlar d'aquestes coses diu, i després me diràs que l'Evangelio no existe i que Jesús tampoc existió. Te vas a cargar tota mi fe. Bueno, el llibre del Gènesis hi ha un relat que segurament heu escoltat, perquè si estigués aquí amb un grup de nois de 18-20 anys, segurament me preguntarien què és el Gènesi i qui era Caín i qui era Abel i qui era Adán i Eva. Com que vosaltres ja esteu una generació que almenys alguna cosa d'això heu escoltat quan éreu petit, almenys, hi ha un text que parla de Caín i Abel. Us recordeu, no? Caín i Abel, dos germans, i Caín mata el seu germà. Per què mata el seu germà? Perquè el seu germà era el predilecte del seu pare i el seu germà s'havia convertit en un terrateniente. Entonces era el preferit i entonces se tenia que carregar al seu germà. No? I de cop i volta es carrega el seu germà i ell pretén aquell dia poder sortir a passejar pel jardí i aquell dia s'ha d'amagar. Perquè quan ens carreguem algú per gelosies, per enveges, per acaparació, per sometre a l'altre, per oprimir-lo, per no deixar que sigui, no podem anar de front. I aquell dia, diu el llibre del Gènesis, Caín s'amaga i se sent una veu, que no es va sentir cap veu, enteneu? I diu, Caín, on és el teu germà? La seva sang puja a mi. Jo crec que aquesta pregunta i aquest clam i aquest reclam és el que ens ha de fer cada dia aixecar-nos ben d'hora a ben d'hora amb un cor agraït per això que tenim, però per lluitar per tots aquells abels que estan sent explotats, matats pels altres i per tots aquells que no són capaços d'escoltar aquesta pregunta, on està el teu germà que la seva sang puja a mi? És molt important que davant del repte de la felicitat, del repte de la vida digna per tots, del repte del treball per tots, com una font no de maledicció ni càstig, sinó com una font de benedicció i de realització personal, ens fem davant la vida preguntes. Jo reivindico sempre, i a lo millor perquè sóc monja contemplativa que no de clausura, aquest espai humà que necessitem tots, que no és viure en la superfície, sinó és aquell camí de retorn al propi cor. Aquests espais en els que no podem renunciar mai a deixar que les coses puguin reposar dintre nostre per poder donar una resposta des de dintre i una resposta pacífica, proactiva, que ens ajudi a construir això que nosaltres somiem. Jo recordo que quan tenia... Jo sóc la cinquena de 7 germans. Vinc d'Argentina, Tucumán, al noroest. Tucumán és la província més petita d'Argentina i una de les més empobrides. Tucumán té 7 microclimes, és una terra molt fèrtil, molt rica, i va ser el lloc on la guerra en la dictadura militar va ser més forta. La meva infància va ser una infància viscuda en la guerra. Hablant de la guerrilla, de la junta militar i tot, en la guerra. De fet, en Tucumán, quan entraves a la província, havia un cartell que deia «Bienvenidos al Jardín de la República, la cuna de la independència». Allà es va declarar la independència d'Espanya en el any 1816 i el sepulcro de la subversió. Lo tenían como el gran titular porque es on més gent va morir assassinada en una guerra cruel. Clar, en aquell moment, observant això, venia d'una família molt religiosa en la que es vivien els valors humans i els valors de l'Evangeli amb molta naturalitat.
a mi em sorgien dues preguntes. La primera pregunta era, veient que entre l'equip de matrimonis dels meus pares hi havia alguns que eren militars i altres que tenien fills que els havien matat en la guerrilla i que havien començat treballant en les parròquies defensant els drets dels últims, els drets dels treballadors i es convertien en perillosos per al sistema i en aquell moment pues, els feien desaparèixer. No? Una societat fragmentada i dividida. La meva pregunta en 7-8 anys era per què no ens estimem? Però havia una altra pregunta, que em continuava machacant i que em continua mobilitzant, i estava jo en una situació privilegiada, i anava a un col·legi molt pijo, érem 7 germans, però els meus pares estaven treballant, el meu pare pensa, treballaven molt bé. L'altra pregunta era, per què uns tenim tants i altres tenen tan poc? Quan vaig entendre la pregunta i la resposta que es van convertir aquí, és quan vaig decidir donar un sentit i una orientació a la vida i vaig començar amb aquesta lluita i amb aquest compromís que fins ara, o que encara avui, no s'ha pogut silenciar. No? Uns tenen tan poc i altres tenen tant perquè encara no ens estimem. I moltes vegades fem un anàlisi a nivell social de moltes coses i a nivell psicològic i fem estratègies d'empreses i fem... Però hi ha paraules que no figuren i que les hem borrat del nostre mapa. Però el que seria bo és que no les borrem del nostre cor perquè són les que ens faran que la nostra lluita sempre continuï. I és la paraula amor i la paraula estimació. Podem ser molt eficaces, podem fer moltíssimes coses, però si realment no estem enamorats de la humanitat i de les persones, no farem absolutament res, o el que és pitjor, ens acabarem cansant. Quan vaig fer 17 anys, vaig marxar de casa i li vaig dir als meus pares que volia viure expropiada per utilitat pública. Joder, no tenia ni idea del que deia. Expropiada per utilitat pública. Els meus pares estaven en contra de que em fes monja, ja tenien el seu projecte de vida per mi, tenia que estudiar medicina, pues, treballar com el meu pare, pues... Després em van reconèixer que no, que tenien por de que el 8è dia em fotrem fora del convent, per tant, quan van passar el 8 dia vaig trucar a casa i dir, papà, mamà, prova superada. I des d'aquell moment no és que els han parat els mal de cap als meus pares, sinó que cada cop els tenen més quan reben notícies meves de que tinc un problema, per una part, per ser qui sóc i la segona per ser argentina, tinc incontinència verbal. I quan dius, i alguns es molesten, això et porta molt i molts problemes. Clar, amb aquest foc en el cor, amb aquesta inquietud, decideixo fer meva la causa dels últims. I em vaig a un convent dedicada a treballar per les persones. I en el que em trobo, quan entro al convent, és que m'entreguen 4 llibres de pregària i un horari en el que t'aixecaves ben d'hora, a les 5 del matí, i que tenies que pregar molt. I la meva pregunta era, per salvar el món i per intentar arreglar les coses, no és necessari pregar tant, haurem de fer alguna cosa més. I vaig marxar 5 anys de monja de clausura, 5 anys a València, sense sortir absolutament per res. 5 anys observant què és el que passava al voltant meu. 5 anys en el que s'acabava el gobierno de Felipe González i que després ja començava el gobierno de José María Aznar. 5 anys en el que la situació en València estava al govern socialista i passava per a tota l'era del Partit Popular. 5 anys de molt canvi, de molt silenci i d'anar processant. I de tornar a experimentar les mateixes preguntes. 5 anys en el que veus un temps de bonança econòmica, en el que sembla que tot va molt bé, i que és com una ampolla que després es desinfla i després es torna a inflar i després es torna a desinflar i el que va quedant són ferits en el camí. Arribo a Manresa, final del 2008. Ja portava uns anys a Manresa vivint tot el tema de la gran immigració, gent que fugia dels seus països i que venien buscant una oportunitat de feina.
Final del 2008, obres la porta del convent a les 5 del matí i t'adones que a la porta del convent en els cotxes o a la porta de l'església hi ha gent que ha passat la nit. Els primers expulsats del sistema. I comences a escoltar-los i t'adones que tots eren treballadors. Que tothom havia fugit dels seus països buscant una vida millor i que quan les coses venien mal dades van ser els primers que van ser precisament expulsats. I quan al final del 2008 comences a acollir cada dia 8, 9, 10 persones i abril del 2009 tens 45 famílies que venen cada dia i que has de canviar la dinàmica del convent per preparar bocates i per acollir, doncs el més fàcil era el que deia el bisbe Helder Càmara, no? Quan dono de menjar a la gent em diuen que sóc un sant. Quan començo a demanar per què no tenen de menjar em diuen que sóc un comunista. I clar, el més fàcil era a la gent omplir-les una bolsa de menjar i que marxessin. El més difícil era escoltar i preguntar què és el que els passava i quan ho fas i quan fas aquest exercici actiu, la vida es posa potes en l'aire. I t'adones que havien estat utilitzats per aquest estat de benestar i que quan ja no servien van ser desejats. Què és el que ens va passar? Abril del 2009, juliol del 2009, 230 famílies. Ara em diuen que estem sortint d'una crisi i que sembla que comença la recuperació econòmica. És normal que una població com Manresa, que té 73.000 habitants, en un banc d'aliment estiguem atenent a 1.400 famílies oficialment derivades, més 500 que no estan derivades perquè cobren 600 euros i ja no tenen dret a cap tipus d'ajuda? I amb 600 euros hauran de mantenir a una família, pagar el lloguer, pagar l'escola. Moltes vegades parlem dels vulnerables. Vaig decidir posar en marxa un programa que es diu Invulnerables. Clar, invulnerables, el diccionari diu el que no pot ser ferit. Però ens adonem que tenim moltíssima gent que està ferida. I què és el que ens ha passat? Hem vingut a parlar de la felicitat i estem fent un anàlisi de la realitat del que ens ha passat. Perquè no serem feliços si ignorem aquesta realitat. I serem feliços si treballem per una vida absolutament digna de tots. L'Iñaki Gabilondo diu que nosaltres ens vam pujar en un tren d'alta velocitat que ens havien dit que ens conduïa cap a la felicitat. I nosaltres vam comprar aquest bitllet. I en aquest bitllet que van comprar i que van pagar, ens havíem cregut que la felicitat era tenir i tenir més que els altres. I en aquest tren ens van muntar una festassa. I en aquest tren ens vam hipotecar fins a no sé quan. Però com això no era sostenible, perquè no es poden consumir de forma infinita uns recursos que són finits, aquest tren va descarrilar. I això és el que diem crisi. Aquest tren va descarrilar i a la vora de la via ens hem trobat amb molts ferits. Si fa uns anys treballàvem per el 0,7% pels països del tercer món per donar això que ens sobrava i que era just que lluitéssim, però era el que ens sobraven, quan aquest tren va descarrilar ens vam adonar que les víctimes d'aquest tren, els que estaven a la vora de la via, eren els nostres familiars, els nostres amics, els nostres companys de feina. I va començar una nova realitat social entre nosaltres. I van començar a parlar de nou de pobresa i d'exclusió social. Molts diuen que la crisi és una oportunitat. La crisi és un drama. La crisi és un drama que ha estat perfectament dissenyat per aquests, anava a dir malparits, per aquests que van dissenyar un viatge que ens conduïa cap a l'abisme. I que a sobre ens deien, quan aquest tren va descarrilar, que tenien que tornar a posar el tren a la via, tornar a consumir per reactivar l'economia, i animaven al maquinista perquè tornés a engegar la maquinària. Però els ciutadans van dir que no pujaven aquest tren
i que no pugem a qualsevol tren, a qualsevol preu. Nosaltres volem fer un viatge en el que a tothom li mereix la pena viure. Perquè ens ha passat una cosa, ens hem reconegut en les ferides dels que tenien més a prop nostre. I han canviat algunes categories mentals. Aquest està en aquesta situació perquè és un gandul i perquè no vol treballar. No, aquest està en aquesta situació perquè l'han expulsat d'un treball digne. I el que la gent vol, quan va a un banc d'aliment, el que et demanen, més que menjar, és treball. I quan hi ha alguns que diuen que hi ha gent que s'està aprofitant, és gent que no ha practicat la proximitat ni l'empatia. La gran frustració de la gent és no poder treballar avui. Com reactivar tot un sistema que ens permeti viure, que ens permeti viure amb dignitat i que ens permeti gaudir de la dignitat del viatge en el que no acceptem que ningú quedi fora o que ningú quedi a la vora de la via. Felicitat i treball. Aquests dies, aquest mes, vam començar amb el... Clar, jo tinc un sentiment de molta frustració. Porto des de l'any 2018 engegant un banc d'aliment en el que ara estem en 1.400 famílies a Manresa, Baix, Berguedà i Moianès, 4.500 famílies, i passaran 100 anys i si només donem de menjar a la gent, continuarem donant de menjar. Vam decidir començar a posar noms a les realitats. I quan ens deien que a la nostra ciutat de Manresa hi havia 20 persones que dormien al carrer, vam decidir sortir a fer un recompte de gent que hi havia al carrer. Hi havia més de 120 persones que dormien al carrer en cotxes o en barraques. I quan poses els noms, i amb noms i cognoms, això incomoda. Quan diem que a la ciutat de Barcelona hi ha més de 1.000 persones que en el ràdio del centre estan dormint al carrer, és preocupant. I quan comences a preguntar-te què és el que pot fer i comences a dialogar amb ells, la immensa majoria de la gent estava treballant i volien i volen trobar feina. Quan comences a intentar activar alguna cosa per a treballar, t'adones que són tots pals a les rodes i que només pots aconseguir recursos per reinsertar moltes vegades al mercat laboral a la gent si aconsegueixes una financiació extra fora de les administracions, perquè en aquest moment no hi ha recursos, perquè tot està paralitzat. Intentes donar oportunitats i quan veus que tens gent de 18-19 anys que estan fent cursos de formació amb garantia d'inserció laboral, com canvia la vida? La vida de cop i volta s'il·lumina, però no es tracta de fer cursos perquè hi ha alguns que estan organitzant cursos que necessiten fer aquests cursos i que després no tenen una sortida laboral. Es tracta d'escoltar i de començar a formar la gent a la mida de les necessitats reals que hi ha i d'estimular a la gent perquè realment puguin realitzar-se. I realització avui va de la mà de trobada d'una feina i d'una feina digna. La crisi és una oportunitat, diuen molts. La crisi és un drama. Un dia em conviden a Montserrat a una trobada de moteros. No tengo moto, perquè les monjas no quieren que tenga moto. Em van regalar una moto i la vaig haver de regalar. Prefereixo discutir-me amb les monjas de la comunitat per una altra cosa, segurament serà per un patinet, per anar més ràpid, però bueno, de moment. Pujo a Montserrat, que hi havia una trobada de moteros, i era una trobada de moteros de tot Catalunya, que havien fet una recollida de menjar. I abans demanava menjar, ara demano feina. I demano diners per poder activar recursos per transformar la vida de la gent. Però mentrestant hem de continuar de menjar la gent. I ja torno de Montserrat, corrent, perquè tenia a 1:15 la missa en el convent, que també vaig a missa a vegades, i quan entro a la porta del convent m'esperava una parella. Era un matrimoni, ell estava ensorrat, i ella intentava parlar amb molta interessa i amb força. Mira, el meu marit
Tenia una empresa constructora amb 30 treballadors. Va començar la crisi, van deixar de pagar-li, va haver d'indemnitzar els seus treballadors, vendre tot el que tenien. Tenim una ordre de desnonament. Jo treballava per un ajuntament. Vaig perdre la feina, he exhaurit l'atur. Com el meu marit era autònom, en aquest moment ja no, doncs no té dret a res, i tenim 3 fills, de 4, de 6 i de 9 anys. Són la nostra vida. Sempre hem treballat, tots dos, però de cop i volta ens hem trobat en aquesta situació. No tenim entorn familiar aquí pròxim, la nostra família està lluny de Manresa, però mai ens hem trobat en una situació com aquesta. I clar, portem molts dies dient que volíem venir a parlar amb tu. I avui ha passat un fet, un diumenge al matí, que hem dit, hem d'anar avui. Clar, quan portes molts dies que els fills se diuen, mare, i un altre dia menjarem arròs, o que diuen al matí quan veus que estàs posant a la llet, estàs posant aigua perquè alcanci els 3, o que el petit diu, mare, i avui em podré dutxar amb aigua calenta? Però clar, avui, quan va encendre la llum, ara s'ha fos la bombeta. No, no s'havia fos la bombeta, ens havien tallat la llum. I han dit, avui hem d'anar a parlar. I venint a demanar-te amb el meu marit si pots trobar una família que es faci càrrec dels nostres 3 fills, perquè nosaltres no podem garantir que puguin viure i que puguin créixer. Hi ha gent que diu que la crisi és una oportunitat, la crisi és un drama. Hi ha alguns que diuen que el treball és un càstig. El treball hauria de ser una benedicció i el treball hauria de ser absolutament per tots. És molt trist que situacions com aquestes, i que quan ve la gent demana, aquí esteu ajudant, al de dintre o al de d'aquí o al de fora, nosaltres ajudem persones. Però la gran solució d'aquests drames i d'aquesta impossibilitat per assolir la felicitat està marcada o per la manca de feina, o per l'expulsió de la feina, o per una feina de porqueria que no et permet garantir una vida digna, garantir una vida feliç. Crec que us heu equivocat de persona a l'hora de convidar algú per parlar de felicitat i treball. M'agradaria que no perdem de vista en l'horitzó de la nostra vida, del nostre treball, del nostre compromís, aquest gran repte de no ignorar aquells que són els últims, que s'han quedat a les marges, que estan ferits. Recordareu tots a Exupéry, el del petit príncep, no? Aquell que deia que l'essencial és invisible als ulls. Bé, ell té una frase que per mi és molt, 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 molt important a l'hora de construir, de treballar i de posar el nostre cor en la irrenunciable vocació de felicitat i de llibertat. No? Ell diu, quan tu vagis a construir un vaixell, el primer que has de fer no és posar-te a repartir els taulons i el treball i dir què és el que ha de fer cadascú per construir aquest vaixell. Diu, lo primero que tienes que hacer es evocar en todos aquellos que irán en este viaje el amor y el anhelo por un mar libre y abierto en el que podamos todos navegar. No podem construir la nostra vida i buscar una solució improvisant i donant feines limitades perquè la gent pugui acontentar-se amb els mínims per anar sobrevivint, sinó primer hem d'evocar en nosaltres mateixos l'anhel de la felicitat, l'estar enamorats d'aquest mar universal i començar a fer-nos a la mar i a convidar a que tothom pugui fer-lo igual que nosaltres. Us deia que nosaltres vam començar un programa que es diu Invulnerables. I amb això termino perquè possiblement sigui, crec que el secret de la transformació de la nostra societat i el camí per garantir la vida a tots. Jo crec que hem arribat tard. Tenim una generació que s'ha perdut en aquesta crisi. 2008, moltes de les famílies en les que estem treballant
O sigui, els nens havien nascut en aquesta situació. Hi ha gent que venia d'una situació de pobresa i estan en la segona generació de pobresa. I quan parlem de que la pobresa és hereditària, volem dir que és l'herència de pares a fills. I que si un nen avui és pobre, té tots els números per ser pobre demà. Sempre dic que nosaltres treballem perquè els nens puguin continuar jugant. La Gabriela Mistral diu que per als nens el futur és avui, perquè demà ja és massa tard. I la Shakira, quan convidava els presidents latinoamericans i a les grans empreses latinoamericanes en un fòrum molt important a implicar-se en la transformació social, els deia: no penseu que invertir en la infància i en la família és un gasto. És una inversió que nos garantitza la transformació social, entre altres coses, perquè els nens creixen molt ràpid. Crec que hem arribat tard. Continuem treballant perquè els nens puguin continuar jugant, perquè els nens puguin ser això que vulguin ser. Continuem treballant perquè no es repeteixin aquests drames dels pares que pateixen, perquè si un de cada tres nens està en risc de situació de pobresa i exclusió social, és que darrere d'ell hi ha uns pares que no estan treballant i que no tenen accés a una vida digna i a una vida feliç. Us convido a que us torneu a enamorar de la vostra feina, que us torneu a enamorar de la vostra utopia, que us torneu a enamorar de la humanitat, que practiqueu la proximitat amb aquells que estan expulsats del sistema i que no tenen accés a una vida digna i a una vida feliç. Us convido a que feu vostra aquella expressió del bisbe Casaldàliga quan deia: la meva vida són les meves causes i les meves causes valen més que la meva vida. Si fem nostra la causa de la humanitat que està ferida i que no pot viure amb dignitat, farem nostra la seva causa, aquesta causa serà la nostra vida i segurament, si tots lluitem, aconseguirem un nivell de vida digne, un nivell de treball molt més estable i molt més saludable per tots, i aquest serà el premi, la recompensa, en tot cas, el dret que tenen tots a ser feliç i el dret que tenen tots a que nosaltres, els que podem, treballem perquè la felicitat sigui una realitat i no sigui una utopia. Moltes gràcies.